I què passa en el món de la cultura? Anna, conta'ns. Mira, avui és el Dia Mundial de la Música i per això anem a dedicar-li la secció sencera. I comencem parlant del crowdfunding, que és un sistema que converteix internet d'enemic a aliat. Ho saben bé els Artur Caravan, que és un dels grups que ja han adoptat aquesta fórmula de micromecenatge. Com que tots els cotxes seren aparcats. És un nou sistema de producció cultural que s'està imposant en plena era de la comunicació i de la crisi musical. Així, els alcoians demanen al propi públic que facin les seues aportacions per tirar endavant el seu segon disc. Un treball també en valencià que seguirà la línia d'intensitat lírica i dramatisme que els ha fet un lloc al panorama musical, però que sonarà més potent. Depenent del seu grau de compromís, els padrins rebran diverses recompenses que van des del propi CD a un concert acústic en casa del mecenes en qüestió, amb la satisfacció afegida de contribuir a fer realitat un projecte musical de qualitat. Col·lectiu orgasme i tot era una gran... És que són per a emportar-se'ls a casa, estos xicons, de veritat. Són del milloret d'Alcoi. A més, són dels grups que ara mateix estan més actius al panorama musical valencià. En molt poc de temps han madurat moltíssim, han evolucionat molt, i el que han fet és pegar-li la volta a la tortilla i aprofitar en benefici propi el que és aquesta gran plataforma d'internet. Sí, que és el cumpleaños de la sogra i els pots invitar a casa i fan un concert. Sí, depèn de l'aportació que facis. A mi ja m'han convençut. Jo els he apadrinat i crec que no he sigut l'única, perquè pel que ja portes recaptat sembla que som molts els que ja esperem en candeletes aquest segon disc. Ja està. A veure si t'animes. Que l'invent.